Bon matí a tothom. Algú de vosaltres s'ha arribat a preguntar com poden afectar les intel·ligències artificials en el nostre dia a dia? Bé, companys, companyes, professorat, gent d'arreu, avui el grup 3 ve a parlar sobre el nostre tema del canvi social per al projecte de videojoc i so, format per en Martí, l'Aroa, en Cristian, l'Àlex i jo, que sóc en Gerard. El nostre treball tracta d'una petita comparativa del que podem arribar a fer servir la intel·ligència artificial juntament amb les coses que han creat els éssers humans. És a dir, hem creat cançons amb intel·ligència artificial i visuals que els tirarem en directe i els mesclarem juntament amb coses fetes per éssers humans, com visuals que hem trobat per internet o fets per l'Aroa, o cançons que he buscat i he fet una recerca musical. Amb això m'agradaria fer la consciència de que és important aprendre a fer servir les intel·ligències artificials, però donar-los un bon ús, que podríem dir que és una petita millora, però que no sigui que tinguem dependència d'ella. I res, esperem que us agradi molt. Hace unos años que vivimos con la IA. Nos enseña tanto lo difícil como lo fácil. A algunos les da temor. A otros les encanta. Y a otros les enfurece. Hace unos años que vivimos con la IA. La cara freda, calor a l'aire. Tinc la teva foto, però em falta el teu pes al llit. M'escrius en un segon, però trigues tant a dir-me vinc. Som tan a prop a la pantalla i tan lluny quan cau el taló. Em dones m'agrada la vida, però qui m'abraça el cor? Quants missatges buits guardats, quantes nits en mode avió. Ens acostem a 1000 canals, ens perdem en la connexió. Entre pantalles i pells ja no sé què és real de tu. El progrés em parla d'ells però em roba el tac en nu. Ballem amb encares de vidre, ulls cansats, dit nerviós, tant d'abans, tanta frontera. Jo vull sentir-te, no només la llum d'algú. Cada notificació és un pessic al pensament. Sembla que estiguem junts, però travessa un vent absent. Ens gravem cada segon i sense escapar el moment clar. Tu mires des del teu món, jo t'espero al meu sofà. Quants secrets al teu perfil, quantes veritats mixtes. Ens acostem per l'enginy, ens perdem pel que és més fàcil. Entre pantalles i pell ja no sé què és real de tu. El progrés em parla d'ells però em remova el tac en nu. Ballem amb cares de vidre, ulls cansats, dit nerviós, tant d'abans, tanta frontera. Jo vull sentir-te, no només la llum d'algú. Oh! Veus tallades, cares borroses, cors en codi, ànimes fosques. Si tot és online, on som tu i jo? Si el futur ve corrent, aquí es paga el teu cor. Súmale mambo pa' que mi gata prenda los motores. Súmale mambo pa' que mi gata prenda los motores. Súmale mambo pa' que mi gata prenda los motores. Que se preparen que lo que viene es pa' que den.
pantalla blava al costat del coixí, la targeta al rellotge, fitxo fent un gest. El bus arriba quan diu l'aplicació. Noves tecnologies en el nostre dia a dia ens fan córrer més de pressa, qui ho diria? Entre likes, pantalles, claus a la butxaca, busco temps, busco aire, busco cara a cara. Entre likes, pantalles, claus a la butxaca, busco temps, busco aire, busco cara a cara. Faig la compra en línia, sopar a un clic, parlem per missatges, asseguts al mateix llit. Avisos que vibren mentre intento llegir. Tinc el món a la mà i em costa sentir. Noves tecnologies en el nostre dia a dia ens fan córrer més de pressa, qui ho diria? Entre likes, pantalles, claus a la butxaca, busco temps, busco aire, busco cara a cara. Entre likes, pantalles, claus a la butxaca, busco temps, busco aire, busco cara a cara. Medellín, háblame fai, no hay estrés, give me the light. Un gin tonic, vamos a tomar. Yo te robo y te quito la combinay. Ah, wow. Pa' todas las mamacitas que escuchan danzar. Y pa' que todos los manes boten el style. May, tú estás rica y bailas una chimba. Las europeas, las latinas y las gringas.